Quart senyal. Morir. Benvingut sigui el fracàs quan ve, ja que ve a millorar-nos. Però no ens és lícit de buscar-lo deliberadament. Sobreviure. Es tracta de fer un esforç perquè el fang no ens arribi als ulls. Almenys els ulls fora del fang. Almenys els ulls. No deixar de veure les estrelles. Créixer. Sigui quina sigui la nostra misèria, la vida és immensa. I és que al capdavall cal tan poc per ser feliç. Una mica d'amor és tot el secret. No n'hi ha d'altre.